primer lloc anirem a la portada de l'estudi digital. Un cop a la portada, en la part superior, tenim l'enllaç al catàleg d'eines portables. En aquest catàleg veurem el llistat de les eines que s'han anat recopilant. Podem ordenar per diferents criteris, per defecte ja surten ordenades per nom i localitzarem l'aplicació RoboMin. Un cop a l'aplicació veurem que hi ha la icona de descarga des del portal de l'aplicació o també la icona per descarregar des de l'estudi digital, tal com hem fet ara. Un cop clicat, acceptarem la finestra de descarga i l'aplicació se'ns començarà a descarregar. Una de les opcions que tenim abans de començar el programa és accedir a la pàgina oficial de l'aplicació. Aquí podem veure com des de la pàgina de RoboMin podem accedir tant a tutorials com a exemples que ens poden ajudar en la introducció a aquesta interessant eina d'utilització a l'aula. Una vegada ja arrenquem el programa, és important identificar les 4 àrees de treball. A l'esquerra, l'àrea de scripts, on veurem el codi que anirà reproduint el robot. L'àrea del mapa visor, on veurem els moviments i desplaçaments del robot. L'àrea de missatges, on llegirem tota la comunicació que ens oferirà la plataforma. I finalment, l'àrea d'execució, que ens permetrà començar i parar i accelerar la reproducció del codi de l'script. Anem a fer el nostre primer script. En primer lloc localitzarem el robot en el mapa, ja el tenim ara aquí localitzat. Ens situem en l'àrea de scripts a l'esquerra i des del menú d'edició localitzarem quines són les comandes que podem insertar. Veiem que aquestes comandes estan agrupades per temes. Hem escollit en primer lloc agafar, diríem, el pinzell blanc. Això ens permetrà poder visualitzar el traç del desplaçament del robot. A continuació, estem localitzant ara, agafarem la comanda de girar en direcció sud, tal com hem fet ara. A continuació buscarem una comanda de desplaçament, és a dir, que es desplaci una unitat que representa un quadradet dels que veiem en el mapa. La següent comanda que executarem serà tornar a fer un gir, en aquest cas un gir cap a l'esquerra. Bé, i a continuació afegirem algunes comandes de desplaçament endavant. En aquest cas podem agafar, per exemple, i repetir 4 comandes de desplaçament endavant. Ja tenim aquest primer script que si ara anem a l'àrea d'execució li donem play i veurem que el robot executa la seqüència de comandes que li hem programat. En aquest cas s'ha trobat un obstacle i ha parat. Anem a veure ara com podem també controlar el robot amb telecomandament. Anirem a canviar el mapa, és a dir, ara hem escollit un altre mapa, o escenaris, podem canviar escenaris, i anirem a escollir, com podem veure aquí, la finestra de telecomandament, que ens permet, a través d'un entorn més visual, produir els desplaçaments d'aquest robot que ens tradueix amb les comandes corresponents. On podem veure la finestra de comandes es van escrivint quines són les comandes que coincideixen amb l'acció generada.
Un cop ja hem acabat el nostre control, podem ara copiar, com estem veient, el conjunt de comandes i el podem traslladar a la finestra de l'àrea de scripts. Un cop copiat, l'enganxem a l'àrea de scripts i per assegurar-nos, potser el primer que podem fer és des del menú d'edició gravar-lo, de manera que el puguem fins i tot repartir als alumnes o guardar per utilitzar una altra vegada. Des de l'àrea d'execució cliquem al play i com veiem se'ns està reproduint el seguit, diríem, de seqüències que nosaltres li hem indicat. Podem també realitzar una programació més avançada fent servir comandes de control. En aquest cas ara anirem a programar que vagi avançant fins que es trobi un obstacle. En aquest cas escollim una comanda de repetició mentre es produeixi una determinada condició. Quina serà aquesta condició? Doncs que no tingui cap entrebanc al davant, que no tingui cap paret. Aleshores podem veure aquí que també tenim comandes podríem dir, d'anàlisis. En aquest cas hem escollit la d'analitzar si hi ha un obstacle davant. Si el que volem fer és que es repeteixi mentre no n'hi hagi, podem utilitzar el contrari, que és la partícula not. Per tant, aquest script es anirà desplaçant el robot mentre no tingui cap obstacle al davant. I és el que veiem ara que està reproduint. Al moment que troba l'obstacle es para el moviment.